finalitzi el seu recorregut en aquesta estació. Pròxima estació, Alcoletge. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Vilanova de la Barca. Pròxima estació, Hermes. Pròxima estació, Vallfogona de Balaguer. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Balaguer. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació.